viatgeres, com esteu? Bé, avui som dimecres 20 de maig del 2020. Quina coincidència! El dia i l'any coincideix amb el número. Ja us heu tret aquesta mandra de sobre? Sí, va, que comencem una nova aventura de les nostres, dels viatgers i viatgeres arreu del món. Primer de tot, felicitar-vos perquè el dilluns us vaig enviar una feineta sobre la Xina i he quedat al·lucinada amb les coses que hem après només de veure els vostres vídeos. Hem après com s'escriu el vostre nom, moltes paraules en xino que no sabíem ni com es pronunciaven. I una cosa molt curiosa també, que heu anat explicant curiositats sobre la Xina, però molts o alguns heu coincidit en que existeix un panda vermell o heu parlat de l'os panda. Gràcies a treballar tots conjuntament podem aprendre moltes més coses perquè cada un de vosaltres busca per internet, ajuden els pares i les mares i trobem coses ben curioses de la cultura ara mateix xinesa, no? I ara us passaré un petit recull de les coses que m'heu anat enviant i perquè vosaltres també refresqueu la memòria i per si algú no ha vist els vídeos dels companys, que és molt interessant que els veieu perquè la feina és de tots, doncs pugueu acabar d'aprendre algunes curiositats més sobre la cultura xinesa. Sí, esteu a punt? Vinga. La muralla xina està feta de sorra, de fusta, de maó de pedra. La muralla xina és molt llarga, la muralla xina va servir per posar els soldats i a la gent del poble. Aquest és el meu nom en xino. Vol dir no. Què tenen a Xina? Tenen un cartell per mirar el mòbil. No, en xinès s'escriu així. Gràcies, en xinès s'escriu així tot justicier. I he triat el panda vermell que viu al bosc, menja fulles y está en peligro. Wochiao, le llamo. Tashio Mao. Los policías de China, antes de tener perros, también tienen gansos porque son más agresivos y ven mejor. Hola, Neonai vol dir ye. Y Arnau. En China se bebe el té como producto medicinal. Te quedo guaini. I he triat bona nit, que és guanan. També he triat l'os panda, que és de color blanc i color negre. I menja fulles de bambú. I he triat ma. Ma en xino es diu shou. Jo he triat el dofí blanc, que viu a la Xina i viu als rius. El meu nom en xinès s'escriu així. I gat en xinès es diu mo. I a la cuina no tenen ni ganivet ni forquilla, mengen amb palillos. El meu nom en xino és Noa, el panda vermell. Té la cua llarga. Què us ha semblat? Superinteressant, oi que sí? Bé, doncs penso que per la Xina ja hi hem donat prou tombs, I vam arribar amb avió, vau aterrissar a Pequín i heu conegut moltes coses de la cultura xinesa. Les monedes, la gran muralla xinesa, com viuen els xinos, què mengen, on viuen, quins animals hi ha. Genial. Doncs què us sembla si avui tornem a agafar l'avió com vau agafar aquell dia amb mi? Us prepareu el bitllet d'avió, el passaport, ho teniu ja? Feu una maleta i ens n'anem volant avui cap a l'Àfrica? Com que avui no podem estar tots junts per agafar l'avió, us deixaré unes imatges on reviurem el dia que vam agafar el primer avió, quan vam volar cap a França, us en recordeu? Aleshores, ens hem d'imaginar que avui agafem l'avió per anar volant fins a aquest continent africà tan interessant, amb una cultura tan diversa, que en tenim moltes ganes d'arribar i de conèixer la gent d'allà. Doncs us deixo amb les imatges de com si estiguéssim volant i quan torni ja estarem a l'Àfrica. Ei! Benvinguts viatgers i viatgeres al vol 3477 destinació a l'Àfrica. Tingueu a punt el bitllet d'avió i el passaport i aneu entrant a poc mirant el número i la lletra que us ha tocat seure.
Molt bé! Esteu a punt per volar? Sí? Doncs vinga, som-hi! 15, preparats per sortir? Compte enrere! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Som-hi! Amunt! Aterrissant, ja! Molt bé! Benvinguts a l'Àfrica, un continent completament al·lucinant i meravellós pels seus grans paisatges, per la seva bellesa de la natura i dels animals, així com també d'unes postes de sol increïbles i d'uns arbres completament diferents dels d'aquí. Veurem grans ramats de bèsties caminant lliurement i coneixerem moltes fruites exòtiques delicioses, així com també visitarem poblats i veurem on viuen, en quines cabanes viuen aquestes tribus tan especials. Coneixerem com juguen aquests nens i nenes i què mengen. També, si van a l'escola, qui té l'oportunitat d'anar, què conreen, com són la gent gran, com vesteixen, quin idioma parlen, quina música els agrada. Ei, viatgers! Benvinguts a l'Àfrica! Jo ja hi soc, i vosaltres? Mireu, aquí a l'Àfrica sempre fa moltíssima calor. I la gent té la pell molt morena, segur que ho sabeu, oi que sí? I coneixerem moltes altres coses de la gent que viu a l'Àfrica. Avui, per començar, he pensat que em venia molt de gust triar algun conte sobre algun nen o alguna nena de l'Àfrica. He estat mirant per casa i he trobat un conte d'una nena que viu en una tribu. Aquest conte ens aproparà a la cultura africana, sobretot a Kènia. Kènia és un país de l'Àfrica que toca amb el mar i aquesta nena viu al sud-oest d'allà. A través de la protagonista Nandi ens aproparem a la fauna de l'Àfrica. Què és la fauna? Els animals. Així com també podreu veure alguns paisatges de l'Àfrica. Mireu-lo i escolteu-lo amb atenció. Aquest conte expressa profundament el tema de l'amistat, de l'empatia i la generositat. Aquí us el deixo. Som-hi! La sorpresa de Nandi. Nandi era una nena que vivia en un poblat de Kènia, Àfrica. Va decidir anar a veure la seva amiga Tindi, que vivia en un altre poblat, i va pensar que li agradaria molt compartir amb ella 7 fruites delicioses de l'Àfrica. S'emportarà una sorpresa? Va pensar la Nandi quan va començar a caminar cap al poblat de la Tindi. I així que anava caminant, ella mateixa es preguntava quina fruita li agradarà més a la Tindi. Així doncs que mentre caminava, un mono se li va emportar el plàtan de color groc i suau. Potser li agradarà el plàtan, pensava la Nandi. Mentre anava caminant, un estruç li va agafar la guaiava tan dolça i bona i fresca. Potser li agradarà la guaiava, va pensar la Nandi. O potser li agradarà una taronja plena de suc i rodoneta. I així que ho va pensar, una zebra li va agafar la taronja. Nandi va continuar pensant, i si potser li agrada més el mango ben madur i vermell? I així que ho pensava, es va acostar un elefant i amb la trompa
se li va emportar el mango, però la Nandi no se n'adonava, perquè ella anava pensant quina fruita li agradaria a la Tindi. Potser li agradarà la pinya, que és deliciosa, però una girafa es va aproximar a la seva cistella i es va emportar la pinya. O potser li agradarà l'advocat verd i cremós, però va aparèixer una cabra salvatge i li va agafar l'advocat. Potser la fruita que més li agradarà serà el maracujà, que té la closca de color morada. Però un ocell va volar des de dalt de l'arbre i li va agafar el maracujà i se'l va emportar per menjar-se'l. Per aquell mateix camí que passava la Nandi, una cabra es va deslligar i va xocar contra el tronc d'un arbre ple de mandarines que li van caure sobre la cistella que ja era buida. La Nandi ni se'n va adonar que li van caure les mandarines a la cistella. Va arribar al poblat i va saludar tota contenta a la Tindi. «Hola, Tindi, t'he portat una sorpresa!» La Tindi va anar corrents a saludar-la entre les gallines que corretejaven al seu voltant. «Hola, Nandi, què m'has portat?» Diu, «Mira, una cistella de fruites». «Oh, Nandi, m'encanten les mandarines! És la meva fruita preferida!» La Nandi es va quedar tan sorpresa com la Tindi de veure que a la seva cistella, que hi havia fruites variades, en aquell moment només hi havia mandarines. Però va estar molt contenta de veure que la Tindi també estava contenta i van compartir totes les mandarines amb els nens del poblat. Què us ha semblat? Quina sorpresa, Us ha agradat la Nandi i la Tindi? Sí? Són amigues però viuen en poblats diferents. Doncs amb aquest conte heu pogut observar o conèixer algunes fruites que no totes les tenim aquí. Si més no, de vegades ens les porten des de l'Àfrica. També heu pogut veure alguns animals i algo de paisatge. Bé, doncs l'activitat d'avui per començar a tocar, a palpar aquesta cultura africana, quina serà? Voldré que busqueu 2 o 3 fruites típiques de l'Àfrica, les dibuixeu i a sota n'escriviu el nom, d'acord? Així com també 2 o 3 animals que us encantin, que estiguin en llibertat a l'Àfrica, els dibuixeu i en poseu el nom a sota. Si de les fruites i dels animals en sabeu algunes coses, algunes característiques, com m'expliqueu les característiques dels animals de la Xina, doncs seria interessant també que ho escriviu, d'acord? Per què? Perquè divendres tenim classe virtual, tenim Zoom, sí? I ho compartirem tot allà. Sí que vull que la feina sigui de retorn, és a dir, vosaltres trieu 2 o 3 fruites, les pinteu tal qual són, us informeu si són dolces, si són grosses, petites, de quins colors, si tenen llavors a dins. A sota n'escriviu el nom i si en sabeu alguna característica també l'escriviu. I aleshores feu el mateix amb 2 o 3 animals de l'Àfrica. Sí? Això m'ho podeu enviar en foto o expressat. Però aquest divendres, d'un en un, com l'altre dia vam fer en el Zoom a l'endevinalla, aquest divendres, d'un en un, anireu explicant les fruites i els animals que heu triat de l'Àfrica i ens ho explicareu en els altres. D'acord? Queda entès a la feina? Doncs vinga, que us podeu posar a buscar fruites i animals de l'Àfrica i explicar-nos certes curiositats, dibuixar, pintar, escriure'n el nom. I per cert, recordeu de saber el que voldreu explicar pel divendres. Sí? Vinga, viatgers i viatgeres, benvinguts a l'Àfrica. Adeu!